Jo penso que és una eina bàsica. És d'acord que és asíncrona totalment, que és com una gravadora, que necessitem tota l'altra part, que és la interacció oral, però aquesta és bàsica. Ja la fem servir a la UOC i la veritat és que és molt útil. És una eina que es pot fer servir a qualsevol, no només en la classe de llengua, sinó a qualsevol activitat o qualsevol curs que necessitis fer una intervenció oral. És igual que sigui de matemàtiques, tu pots explicar mm, un, amb el vídeo, tu pots explicar i a ja, la webcam, en general, no sé, explicar un problema de matemàtiques, la gent l'està veient, la teva veu l'està explicant i la tens allà gravada, és com una píndola, és igual que sigui de gramàtica, de matemàtiques, de socials, etc i et permet fer moltíssimes interaccions o pujar fotos o, o fer vaja, qualsevol activitat, que no només que sigui de llengües.